El Servei Pedagògic del Museu d'Art Modern de la Diputació de Tarragona, més conegut com MAM Pedagògic, va ser creat l'any 1991 amb l'objectiu d'assessorar els docents i els escolars en l'elaboració dels seus estudis curriculars amb activitats engrescadores i dinàmiques que els permetin propiciar processos creatius, cognitius i perceptuals per ampliar el desenvolupament de les capacitats d'expressió i comunicació dels nois i noies mitjançant el contacte amb les obres d'art amb l'objectiu de millorar la seva capacitat i apreciació artística. D'entre les activitats que s'ofereixen a les escoles trobem el gravat, el collage, l'escultura, la pintura o el tapís i dins d'aquestes tot un ventall que inclou el retrat, el paisatge, conèixer els monuments de la ciutat i un llarg etc. Tota la informació necessària per desenvolupar una activitat al MAM es troba a la nostra pàgina web dipta.cat/mampedagògic, on també s'inclou la normativa específica per realitzar una visita al Museu d'Art Modern. Les visites al MAM es programen amb mesos d'antelació i és molt important que els tutors i les tutores de cada grup coneguin què és el museu i què treballaran amb els seus alumnes. També els instem a posar-se en contacte amb les educadores del MAM pedagògic i informar de les característiques del seu grup. Una visita comença a les 10 amb l'entrada del grup al museu. Es dona la benvinguda als alumnes a la sala d'actes i és aquí on tenen un primer contacte amb el tema que es treballarà a les sales del museu. És molt important informar als alumnes de tot allò que faran al museu, és a dir, el recorregut, l'espai per on es mouran i el taller. D'aquesta manera el grup es veurà motivat i familiaritzat amb tot el que l'envolta. La col·laboració dels i les mestres és fonamental pel bon funcionament de la visita. Es prega que deixin les seves pertinences al guarda-roba del museu. D'aquesta forma estaran més còmodes per atendre i ajudar en la conducció del seu grup. És fonamental que el paper del mestre sigui actiu, compromès i respectuós amb les explicacions de les educadores. Si els alumnes veuen que els adults que els acompanyen estan ben atents i es mostren participatius, de ben segur que ells també ho faran. A les sales del museu s'estableix un diàleg entre els alumnes, les obres d'art i les educadores del museu. Tot i que cada grup té una activitat fixada, això no impedeix que mentre realitza el recorregut fins a arribar a l'obra que han de treballar, es coneguin altres obres i artistes del museu. Els alumnes senten curiositat i s'expressen lliurement, preguntant i fent aportacions personals sobre allò que els crida l'atenció. Un cop davant de l'obra o les obres que hem de treballar, coneixem els seus aspectes formals i conceptuals amb un discurs que busca la total interacció amb el grup. Fem ús de diversos reforços visuals i, en el cas de l'escultura, ens apropem d'una forma tàctil i amb l'ús del cos dels propis alumnes per fer representacions. L'última part de la visita es desenvolupa al taller del MAM pedagògic. Es dona una petita explicació que els orienti en l'execució del seu propi treball, on l'important no és el resultat final, sinó tot el procés i l'experimentació amb el material. I això ho aconseguim modelant amb fang, dibuixant, pintant, enganxant, estripant, tallant, fent tapís, etc. El procés creatiu ens fa pensar en allò que volem representar, trobant solucions pràctiques a allò que es presenta difícil d'executar i ens ajuda a aprendre a treballar en equip, desenvolupant tasques i compartint opinions que ens condueixin a completar l'obra final. Els mestres participen d'una forma activa en el taller, animant i assessorant els seus alumnes en el desenvolupament de les seves obres. Per últim, ompliran un full d'avaluació de l'activitat. Es tracta d'un feedback entre el grup i les educadores que ens serveix per avaluar la nostra tasca i el grau de satisfacció. Finalment, el grup s'acomiada del MAM amb una fotografia de grup abans de passar a buscar les seves pertinences. La visita al museu finalitza aquí, però el treball del MAM pedagògic va més enllà.
Per tal que les nostres activitats no es quedin en una anècdota, els i les mestres reben assessorament online i propostes per continuar treballant a l'escola el tema que hem vist al museu. A més, amb el projecte Ets un artista i exposes el MAM, calendari, es dona l'oportunitat als centres i als alumnes d'elaborar una obra col·lectiva per classe o nivell i entrar a formar part d'un concurs que té com a objectiu editar un calendari amb les obres participants i realitzar una exposició al museu. Al MAM Pedagògic treballem per fer del museu un espai obert i accessible, apropant l'art a totes les persones amb activitats engrescadores i emocionants.